Benvinguts en aquest primer Fòrum Valors Mataró a Europa. I diem primer perquè aquest té la voluntat de ser un fòrum que tingui continuïtat, que es faci cada any. Enguany neix en unes circumstàncies especials. A ningú se li escapa que estem en any electoral a Europa. Fa 4 dies va ser 9 de maig, Dia d'Europa, i estem a les portes de les europees del 9 de juny. Però, com dèiem, aquest acte té esperit de continuïtat. La voluntat de la revista Valors i del Tecnocampus, que són els organitzadors d'aquest acte, com sabeu, és crear aquí a Mataró un espai de diàleg, un espai de reflexió, des d'on poder mirar, pensar sobre els problemes i sobre els reptes que té Europa a dia d'avui. Europa també és parlar de passat, de com gestionar i superar una història compartida, però, i sobretot, és parlar de futur. En aquest moment el continent s'enfronta a molts reptes que marcaran l'esdevenir dels propers anys i definiran allò que volem ser. Temes complexos que ens afecten a tots i que cal abordar amb serenitat. I és per aquest motiu que des de l'Associació Cultural Valors i Tecnocampus, amb el suport de Pous Group i Aliança Mataró, hem volgut impulsar el Fòrum Valors Mataró a Europa, generar un espai de pensament permanent sobre els grans temes de fons de la nostra societat i fer-ho des de l'òptica dels valors i des de les ciutats. I per això l'escenari escollit ha estat aquest parc tecnològic i universitari, un indret que vincula Mataró amb el futur. I ho fem també amb la voluntat de reivindicar que més enllà de Barcelona també es pot generar pensament. Jo crec que els valors de la Unió estan xacrosos. Per què? Per diverses raons, però sobretot perquè vivim un moment de profunds canvis. I no només profunds, sinó molt ràpids. Canvia l'entorn, has mencionat les guerres, tenim canvis econòmics importantíssims, hem de canviar el model de producció i anar cap a una descarbonització que té unes implicacions molt grans de la manera com està estructurada la nostra economia. I, a més, estem visquent un procés d'arribada al nostre continent intensa de persones d'altres parts del planeta. Per tant, hi ha una mobilitat gran. Partim de l'espai del món on tenim les estructures de valors i democràtiques i d'estat de dret més fortes. Per tant, no ens hem d'espantar. El que hem de fer és buscar fer un bon diagnòstic i combatre aquestes dificultats que tenim. Moltes vegades a la paraula crisi se li dona el color d'un canvi negatiu, quan de vegades una crisi pot ser un element positiu. Hi ha coses que els hi hem de dir transformació i hi ha coses que els hi hem de dir crisis. Les crisis i les transformacions poden venir de fora sense voler-les, o poden venir de dintre volent-les. Jo crec que en el cas d'Europa, des de ja fa uns anys, estan passant una mica moltes d'aquestes coses, que podrien tenir el color blanc que he dit o el color negre que he dit, i que com a conseqüència d'això, Europa des de fa ja bastants anys está una mica bloquejada. Estamos en permanente transformación porque así es la historia de la humanidad. Los valores fundacionales de la Unión Europea, tal y como aparecen en el Tratado de la Unión, son varios. Creo que algunos gozan de más salud que otros. Y seguramente tendremos discrepancias en cuanto al significado que cada uno de ellos pueden tener. Yo no pienso que los valores de las sociedades europeas en su conjunto, tanto del este, del centro, del oeste de Europa, sean profundamente diferentes. Creo que hay una tradición cultural detrás relativamente común, homogénea, y lo que hay es un factor que es la estatalidad que condiciona muchísimo cómo culturalmente cada uno de nosotros filtramos la información y manejamos nuestras referencias. Si tuviéramos que definir en qué consiste nuestra organización política, yo creo que diríamos a alguien que viniera sin un minuto, le diríamos democracia representativa, economía social de mercado, estatalidad. Hemos avanzado mucho, porque yo creo que hay que reconocer que hemos avanzado mucho, que estamos donde estamos.
pero hay algún aspecto en el cual estamos mucho más atrás de lo que pensábamos que estamos. Nosaltres, com a universitat, estem obligats a remarcar els efectes dels valors dins de les nostres activitats de coneixement. Tot sovint les universitats de vegades caiem en allò que podríem dir activitat mecanicista, que és egressar gent amb una sèrie de continguts, complint una sèrie de requeriments, però també tenim una obligació, tenim una missió, que és la de formar a la gent. I formar-la vol dir no només donar continguts, sinó ser reflexius en els continguts i la forma en la que es donen. Avui ens comprometem, com us deia, davant de vosaltres, a donar vida a aquest instrument, a aquest foro, que esdevingui una àgora de pensament des de la ciutat de Mataró, per la comarca, per Catalunya, per Espanya i amb una mirada global. Tot sovint fem activitats nosaltres com a Tecnocampus que sembla que miren molt a Mataró, però ja vam ser creats amb aquesta voluntat de Mataró al món. I no pot ser d'una altra manera quan parlem de valors i d'Europa. A partir d'aquí, gràcies i si no passa res ens veurem l'any vinent.